Dia 15 d'octubre de 2019, 8:30 de la tarda. Amb la percussió de l'helicòpter donant el ritme, anem a veure què passa en aquesta jornada d'avui. Què està passant aquí? A veure. Estem al carrer Roger de Llúria, en Provença. Una tanca dels Mossos d'Esquadra. Sóc periodista. Cuidado, eh? Estan estomacant. Som periodistes! Som periodistes! Som periodistes! Som periodistes! S'acaben de fotre uns porrasos. Periodistes! Que està començant una càrrega. Veiem un escopeter a darrere, una escopeta llarga de bales de goma, dues escopetes, tres escopetes, cada grup de quatre policies porten dos cascos davant, una porra darrere i un escopeter. Sembla que s'està preparant una càrrega. Carrer Provença, direcció nord. Els tenim aquí. Patrullatge de la Policia Nacional pels carrers de Barcelona. Ojo, ojo. Estan guanyant cantonada a cantonada. Sembla que han canviat de direcció. Està molt ben. No, finalment retomen la direcció. Amb la furgoneta fent d'escut. Per què s'han preocupat? Cotxeres de Mossos d'Esquadra han passat pel carril bici.
Veiem ara aquí un agrupament de letxeres de Policia Nacional i Mossos d'Esquadra. Tiren amunt. El company ens acaba de veure amb el xaleco de periodista. Lo tenían en la esquina, lo están cayendo para la esquina. ¿Y dónde te lo has encontrado? ¿Aquí en calle Provenza? Ahí, esta ahí, misma calle. En el hotel, ahí lo tenían. Bueno, gracias. Veiem gent aixecant les mans aquí pel carrer, gent plorant. Allà no passa res. Sí. Aquí veiem ja un contenidor cremant, diversos contenidors. Barcelona del shopping, en aquests moments veiem per allà corregudes. Acabem de veure unes letxeres entrant amb molta velocitat. S'ajuntarem als companys periodistes. Anem cap aquí, cap on veiem les corregudes. Sembla que són policia de Mossos d'Esquadra. Estan circulant a gran velocitat on hi ha la multitud de gent. Escenes de foc al carrer Pau Clarís, carrer de Rosselló, on es veu després una segona barricada. Sembla que s'està... Torna a entrar les furgonetes per Diagonal. Atenció, atenció. Estan repartint, estan repartint. Mossos d'Esquadra realitzant maniobres a Diagonal. Es tornen a col·locar motos i aquí està corregudes per Passeig de Gràcia. Anirem cap allà. Es veu foc a la Diagonal en Passeig de Gràcia. Gran velocitat. Veiem molta gent a Passeig de Gràcia, ens intentarem acostar. Barcelona de nou encesa.